Anem a fer una expansió i un cercle al voltant del centre, de la línia central. El centre no es pot moure. Mirem la pràctica. Les mans pugen, fent un arc. Mans en creu per sota la cara, no aquí, per sota la cara. Obrim en cercle, fem una expansió, seguim el cercle i tanquem el puny. Rotació, creu, expansió, a baix. Un, cercle. 2, creu. 3, obrir. 4, tancar. 5, baixar. 1, cercle. 2, creu. 3, obrir. 4, tancar. 5, baixar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. El centre no es pot moure, no puc moure així. El centre està immòbil.